Hola, bon dia. És 15 de maig, és la 1 del migdia. Aquest vespre el Consell de Ministres sembla que aprovarà i es publicarà en el butlletí oficial de l'Estat que Girona passa a la fase 1. Demà crec que serà oficial, sembla que tot irà per aquesta via i us podrem avançar temes que seran diferents dintre de la fase 1. Sabeu que si entrem a la fase 1 dilluns tindreu una llibertat de moviments més àmplia que la que tenim en aquests moments, i també el tema dels comerços, sobretot el tema també de la restauració, que podreu ampliar, obrir les vostres terrasses a un 50% de la capacitat, i l'Ajuntament posarà les facilitats perquè pugueu ampliar l'espai públic en els llocs on sigui possible. Per això us demano que en els que teniu comerços de restauració que voleu obrir les vostres terrasses per atendre el públic i voleu ampliar la terrassa, que ens entreu una instància a l'Ajuntament perquè s'estudiarà cas per cas. Veiem si són viables les sol·licituds que es fan, però sí que us demanaríem que entréssiu una sol·licitud telemàtica a través de la pàgina web del guixos.cat sol·licitant una ampliació d'aquesta terrassa, i un tècnic vindrà i estudiarà les possibilitats que hi hagi per l'ampliació de la vostra terrassa. També us informo que l'Ajuntament ha comprat 2 vehicles elèctrics per desinfectar l'espai públic. Aviat els tindrem amb nosaltres i crec que és una mesura més per l'hora de mantenir l'ordre en l'espai públic i sobretot l'ordre de neteja, que crec que és important tenir. Avui també us porto una novetat que ens acaba d'arribar. Hem comprat 10.000 mascaretes infantils, en aquest cas, per atendre tots els infants d'entre 3 a 14 anys de la nostra ciutat. Rebreu unes mascaretes adaptades a la vostra edat, a l'edat dels infants de Sant Feliu i al vostre tamany. Són més petites i és el que us venim dient sempre aquests dies de recomanar termes de prevenció. Avui m'acompanya, tinc un ajudant que m'acompanya, en Guillem. Guillem, el tenim per aquí? Sí, mira'l. Vine, Guillem. Vols saludar la gent? Digues hola. Hola. Molt bé, guapo. En Guillem es posarà la seva mascareta, A veure, posa-li, que la vegin els teus amics. A veure si ens la posem bé. Molt bé, agafa-la per aquí, per d'això. Molt bé, i cap a les... Perfecte. A veure, estàs guapo? A veure si estàs guapo. Home, clar que estàs molt guapo. Mira, saluda a la gent. Que sí? A els teus amics li diràs que se les posin? Vale, doncs perfecte. Escolteu, amb aquesta recomanació d'en Guillem de que els infants de Sant Feliu utilitzin les mascaretes, ho deixem per avui, tornarem demà dissabte. Molt bé, ens tornem a veure. Fins demà. Guapo.